Benvinguts a Kicktube. Avui us porto dos receptes de smoothies, o batuts, com s'ha dit tota la vida, molt naturals, amb moltes fruites, perquè sé que després de Nadal, després de tots els bombons que us heu pogut menjar, després de tots els pastissos, tots els torrons, tots els tortells de Reis, esteu superplens, perquè jo ho estic, així que us porto aquestes dues receptes més naturals per fer baixar una mica tot aquest empalagament de pastissos que portem. Així que si us interessa, seguiu veient. I la primera idea és de pinya. Ja veureu que és molt ideal perquè sempre es menja per Nadal. I posem tots els ingredients en una liquadora o Thermomix i quan estigui la fiquem en un envàs, un got, el que més us agradi, i per decorar, però també per ficar-li més gust, he ficat una mica d'avena per damunt. I això és tot. La segona idea és un batut de plàtan. Jo he afegit per les vores, com veieu, una mica de caramel, però d'això en parlarem després. I fiquem, com abans, tots els ingredients en una liquadora o Thermomix i quan estigui, ja veieu que he ficat caramel pels cantons, però si no en teniu o no en voleu, podeu afegir una mica més de sucre al batut i es podem substituir per aquest caramel. I ara només falta gaudir-lo. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagin encantat les receptes tant com a mi fer-les i veure-les perquè són genials i super bones. Val la pena fer-les i sobretot en aquestes dates que estàs super empatxat de tot el menjar que has menjat aquestes darreres setmanes. Així que no dubteu en fer-lo i si el feu recordeu enviar-me una foto. Us deixo sempre les xarxes socials aquí a la caixeta d'informació i ens veiem dissabte que ve.